3-3 pals, ha arribat al quart d'hora. La jugada per banda esquerra és de Juan Carlos, que centra, controla la seva ània amb el pit i l'Eque rebut dins per a la porta de defesa per l'Eque. A prop de la mitja hora, al minut 28, la treta de banda la trau Francisco Javier Cornago i venint des de darrere, Pascual Donat aconseguís fer... i Robert Fernández, l'exvalencianista, que aconseguia fer el 2-0. A penal en la seva caiguda, s'internava Alberto, que fa la centrada, i el Suso García Pitarc aconseguís el 3-0, minut 45.